La Diada Nacional de Catalunya d'enguany ha estat marcada un any més per la situació actual derivada de la pandèmia per la Covid-19. La plaça de l'11 de setembre ha aglutinat les ofrenes florals i ha esdevingut una jornada singular i simbòlica, amb poca presència de públic. A les 10 del matí ha tingut lloc l'ofrena floral institucional amb la participació dels portaveus dels grups polítics municipals, a excepció de Ciutadans, que ja va informar que no assistiria a cap acte institucional de la Diada de Catalunya a Terrassa. Sota l'escultura de l'artista terrassenc Albert Novellón, el vent, que representa la senyera en moviment, els portaveus de Tot per Terrassa, Esquerra, Junts i el PSC han col·locat l'ofrena floral amb l'escut de Terrassa. Tot i que les entitats adherides a l'ofrena floral institucional no hi han pogut assistir per no generar aglomeracions, sí han estat visibilitzades a través d'un bàner. En acabar amb l'ofrena floral institucional, el PSC ha fet la seva pròpia amb el cant dels segadors, seguit pels membres d'Òmnium, que també han corejat l'himne nacional, i tot seguit a les 11, Esquerra Republicana ha iniciat la seva particular ofrena floral de la mà de la presidenta d'Esquerra, Xènia Albà, i la portaveu de les Joventuts d'Esquerra, Laura Armengol.